Oi, que fred, això. Per favor, has de tornar a sortir, no pot ser això. A veure, torno a sortir perquè no aplaudeixen o no fan això. Home, per favor, cara. Home. Molt bé, moltes gràcies. Home, això és una altra cosa. Jo sé que després d'aquest vídeo tot el que jo pugui dir és res. I sé que ja us heu quedat així morts i parats i esteu reflexionant encara, ho sé, eh? Molt content d'estar aquí, de compartir a Manresa de nou, no és la primera vegada pas que hi soc, i molt content també de participar en el TED. A partir d'ara ja podrem dir, a més de fer, anem a fer un cafè, podrem dir anem a fer un TED, eh? Ja serà algo normal a la vida, i per tant desitjar que sigui també una bona experiència per a vosaltres. Per mi i pels ponents que estem aquí segur que ho és. Ja ho està sent ja fa estona, estem molt contents de l'organització, i el que intentaré amb aquest poc temps que tinc és explicar-vos quatre coses que són reflexions que fas a la vida, sobretot per coses que et van passant. No? He fet, veureu, el vídeo o les presentacions en castellà, sé que com que això es transmet per tot el món, després això es penja per internet, ho veuen gent d'altres llocs, i que tinguem almenys dues referents d'idioma és important. L'any 1993 jo vaig viure el que avui està vivint molta gent, que és una recessió econòmica terrible. En aquell moment no va ser tan llarga, la que ara tenim és molt forta, és forta perquè dura molt i per tant el desgast personal, el desgast que tenim és molt fort. No? Per tant, no puc comparar aquell amb aquesta, cadascú quan viu el seu, i per tant no ho comparo, no intento comparar-ho. Simplement dic que l'any 1993 a mi em va enganxar la recessió anterior i em vaig quedar amb una mà al davant i una mà al darrere. Jo venia del món de la bohèmia, guanyava bastant bé la vida perquè em dedicava a temes que són molt bonics, a més molt apassionants. Feia teatre, feia ràdio, feia televisió, sortia en un programa que es deia Tres Pics i Repicó. És a dir, va haver un moment que m'ho vaig passar molt bé la vida. No? I em semblava que això duraria tota la vida, que ja estava allò, ja està, ja no t'has de preocupar de res perquè ja has arribat on has d'arribar, estàs ja en el candelero, ara això només és cuesta para arriba. Doncs no, un dia rellisques i tot es cuesta abajo i te'n vas cap avall i s'ha acabat la pel·lícula i empecemos de nuevo. Explico això amb tota naturalitat perquè la veritat és que quan jo ho estava vivint no tenia la percepció que tinc ara i evidentment el que ho escolta sempre pensa diferent del que ho està vivint. Quan tu ho estàs vivint no estàs pensant que guai, vull reinventar mi vida, quina gran ocasió, eh? Allò que tots diem i de fet ho proclamem i diem així que és veritat, no? La nostra vida canviarà a partir de successos i coses que ens passen i sobretot aquelles coses que són dures. No? Les coses dures ens enforteixen i ens donen oportunitats per créixer, per aprendre, per millorar, indubtablement, sobretot si ho sabem entendre així. Però quan ho estàs vivint no ho penses, això. Penses que realment que fotut que és, que dur que és, com ens en sortirem, la teva única idea és sobreviure, com tirar endavant i buscar-te la vida. Sincerament, no estàs pensant que és el millor moment per reinventar-te. Però alhora inconscientment està passant. Està passant perquè, efectivament, la teva vida es va removent a poc a mesura que tu vas entrant en aquesta dinàmica de canvi. No? I jo vaig aprendre algunes lliçons i són les que voldria compartir amb vosaltres i fer-ho amb aquest poc espai de temps que tenim. Us he fet aquesta petita presentació, a veure si tenim... El nom és Tot és possible i em va agradar. Tot és possible. Evidentment, la vida ens situa en aquests punts durs, en aquests punts límits. Són fronteres naturals que ens posa l'existència. I per tant hem d'entendre que la vida ens posa algunes limitacions, les condicions de vida a vegades ens permeten desenvolupar unes coses o unes altres. Però el que la vida mai no ens traurà és la capacitat última de tenir consciència, tret que tinguem lesions al cervell, evidentment. Però la capacitat que tenim els humans d'utilitzar aquest cervellet, aquesta ment, és impressionant. I realment és el que ens distingeix i és el que ens ha fet com el que som, una espècie humana molt especial. Per tant, sí que crec que tot és possible, evidentment, i tot és possible sempre que tinguem aquestes tres condicions. Jo com a psicòleg us haig de parlar d'aquest eix, que és l'eix que ens mou tota la vida. Per tant, tot és possible en tant que sí, m'ho crec que sigui possible, per tant, la creença és fonamental. Si no em crec que és possible, perquè molta gent ho diu, sí, sí, ja m'ho crec que és possible, però immediatament comencen a afegir tot el que però em crec. O molta gent, per exemple, diu, tot això que expliqueu als psicòlegs, tot això que dieu per la tele, tot això és molt bonic, tot això és molt maco, no, són paraules molt boniques, estan molt bé. Però la realitat és una altra. Per tant, donen per entès que existeix una realitat que no és la que nosaltres estem descrivint quan nosaltres estem vivint aquesta realitat.
Aleshores, és curiós perquè donem per entès que existeix una realitat i que la realitat és fotuda, va malament, tot és un desastre, tenim aquestes condicions, tenim aquests polítics, tenim aquest... etcètera, etcètera. Molt bé. El que pensa això, que tenim aquesta realitat i que tot és així, està creient això. I diu, sí que crec que tot és possible, però també hem de creure... i ja està. És a dir, per tant, no m'ho crec realment que tot és possible, sinó em crec que existeix una realitat que és molt fotuda. Mentre creiem això, la vida serà així. Per què? Doncs molt senzill. Perquè si entrem en això, veurem que creure és crear. A través del que jo crec, estic creant les condicions de vida, estic creant la meva existència, estic creant les condicions en les que jo visc. Per què? Perquè el que crec és el que em fa de filtre a través del qual jo observo tota realitat. I tota realitat és vista a partir d'aquest filtre de les meves creences. Per tant, allò que crec és molt important perquè està creant el món que jo estic vivint. Per tant, no existeix un món aquí fora que és com és i que és així i que no pot ser d'una altra manera. No, no, no. El món és com jo el veig. Les coses no són com són, sinó les coses són com sóc. Això ens ha quedat molt clar. Per tant, jo en aquest creure és crear plantejo quins pensaments jo estic fent, amb quins pensaments jo me'n vaig a dormir, amb quins pensaments jo estic fent intimitat. I cada dia quan jo estic donant-li voltes a les coses, què és el que realment estic vivint? Perquè això és el que en el pensar em porta a viure aquestes coses. I m'haig de fer preguntes. Preguntes, perquè avui en dia tenim moltes respostes pels molts llocs. Tenim molts estímuls informatius. No ens serveixen de gaire. La realitat és que ens hem de fer preguntes adequades. Hi ha preguntes que són històriques. Què és el que vull conservar? Quan volem canviar, molta gent s'enfoca cap al canvi. Jo, en canvi, us proposo una altra cosa. Us proposo que penseu què és el que vull conservar. Perquè quan vull canviar, no podré canviar-ho tot, segurament. Hi haurà coses que voldré conservar, o de mi, o coses que voldré conservar del que tinc. I per tant, quan vull canviar, primer m'haig de preguntar què vull conservar. Perquè segons conservi, sabré fins on puc canviar. Per tant, aquesta pregunta és molt important. L'altra pregunta, què vull ser en el futur? És a dir, efectivament, m'haig de marcar aquest punt de futur. Però un punt de futur no vol dir que jo pensi que això algun dia s'esdevindrà, sinó que això ja és el que ara ja començo a ser. Per tant, la projecció futur només és un indicatiu, com el vídeo que heu vist abans, que dic, he tingut l'oportunitat, deia el ponent, he tingut l'oportunitat d'estar en el futur i tornar aquí. Doncs aquest és el joc. Es tracta d'utilitzar la grandesa que tenim de poder anticipar les coses, que això només ho fem els humans, poder anticipar les coses, és la grandesa del nostre cervell. Aquesta anticipació la faig per què? Per portar el futur a l'avui, al present. També em puc preguntar com hem de viure. Hi ha tres preguntes que són fonamentals de la vida. Qui sóc? Com vull viure? I amb qui vull viure? Resulta que això ens ho ha ensenyat al revés. O ho vivim normalment al revés. Primer, busquem amb qui viure. I un cop hem trobat amb qui viure, llavors intentem viure com nosaltres volem i fer el nostre... No, no, no. Això és al revés. Primer comença per conèixer-te tu mateix. Qui sóc jo? Després, planifica't una mica com vols viure. Quin és el teu estil de vida? Com vols enfocar la vida? I quan tu tinguis més o menys el teu projecte fet, aleshores enfoca't i busca la persona o les persones o les comunitats a les que tu vulguis conviure. Però resulta que ho fem al revés. I això n'hem d'aprendre una miqueta perquè amb això anem una mica torçats. Estem en un moment de canvi paradigmàtic, efectivament. I quan jo he proposat que aquesta conferència es tituli Canviar de ment, és perquè venim d'una ment, i quan dic ment em refereixo al conjunt de la persona. Em refereixo al fet de que no estic parlant de la ment des del cervell, sinó estic pensant de que la consciència que tenim de les coses l'anem desenvolupant a través del que en diem ment. També podríem dir consciència. Canvi de consciència, canvi de paradigma mental. Per què? Perquè fins ara hem fet servir una ment que és molt rígida. És com, fixeu-vos que us estic fent servir un programa de diapositives diferent, més dinàmic, justament per sortir, per posar-ho com a exemple entre el PowerPoint i això. Que el PowerPoint és rígid, és auster, clac, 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 veritat? Aleshores, sortim d'aquí i anem a una ment més flexible, com us explicaré. O, per exemple, també una ment molt impulsiva, molt secular, que s'ha desnaturalitzat, ha abandonat la naturalesa per convertir-ho tot en la capacitat del que nosaltres som capaços de crear. Però capaços de crear des del punt de vista de crear, per destruint. Per tant, ens hem apartat de la natura i ara hi tornem. Ara hi tornem perquè estem veient que ens hem de connectar. I la gent diu, me'n vaig al camp, me'n vaig a la natura a desconnectar. En canvi, jo crec que van al revés. Van a connectar. Per què? Anem a connectar amb l'autenticitat. Anem a connectar amb allò que ens dona energia. Anem a connectar amb allò que realment ens fa ser.
per això tornem a la naturalesa, perquè l'havíem perdut. Ment molt racionalista. L'hem donat molta preponderància a tot el que és el fet racional, una ment que tot és lògica. I per tant hem abandonat el tema emocional, que és el que ens constitueix de forma tan brillant. I efectivament, ara tots els discursos van cap a l'intel·ligència emocional, perquè ens hem donat compte de que això ho teníem oblidat, culpa, entre altres coses, dels investigadors en psicologia, que ens hem dedicat a altres temes que ens semblaven més importants. En canvi, ara estem posant l'atenció en això. Per què? Perquè veiem que el món emocional, en definitiva, és el que realment mou a les persones. I això ho canviem cap a una altra ment. Quina és la ment a la que anem? Anem cap a una ment més flexible. Ser capaços de moure'ns amb flexibilitat, d'adaptar-nos als canvis. Fixeu-vos que ara tot va molt de pressa. Va tan de pressa que, efectivament, si no tenim una ment que sigui flexible i que serenament entri, serenament, no estressantment, sinó serenament, sàpiga adaptar-se flexiblement als canvis que van venint en cada moment, això és que no ens en sortirem. Per tant, avui les condicions de vida ens estan demanant molta flexibilitat. Vols treballar? Molt bé. Estàs disposat a moure't? Perquè potser aquí no trobaràs feina, t'hauràs de moure. Hauràs d'anar potser a un altre país, hauràs d'anar a una altra regió, hauràs d'anar a un altre lloc. Estàs disposat a això? O si vols quedar aquí, estàs disposat a canviar de feina? Estàs disposat a canviar? És a dir, tot ens exigeix uns canvis a la nostra manera de mentals d'estar en el món. Per tant, ens convé aquesta ment més flexible, serena, sàvia. Sàvia de sabidoria autèntica, no de sabidoria informativa, que d'això en tenim molt. Com que avui amb un clic ho tenim tot a l'abast, doncs efectivament ens pensem que tenir el coneixement és com tenir la sabidoria, i estem equivocats. La sabidoria és de la vida. Viure desperts i connectats, connectats entre nosaltres, per això s'estan trencant les estructures, per això s'estan perdent les jerarquies, perquè cada cop treballem més en xarxa, cap on entenem més que tot ho fem connectats i tot ho fem entre tots. Per tant, que el món és interdependent i que tot succeeix per interdependència i no pas succeeix perquè senzillament, mira, casualitats d'aquí, casualitats d'allà, o aquest que vol o l'altre que va en contra d'aquest. Això s'ha d'anar acabant perquè no ens en sortim per aquí. Per això les guerres, tot el que signifiqui separativitat, tot el que signifiqui anar en contra de, ens ha fet molt de mal. No? I estem sortint d'aquí, sort que estem sortint d'aquí, i ho estem fent justament a través d'aquesta consciència d'interdependència. Una ment creativa. Ens convé recuperar la capacitat creativa que tenim, que en tenim molta, molta de debò. I una ment també compassiva. Perquè si no, en aquesta connectivitat, si no som capaços d'obrir el cor, si no som capaços d'obrir-nos a l'altre, si no som capaços d'empatitzar, si no som capaços de posar-nos al seu lloc, si no som capaços de viure també com viu l'altre, difícilment l'entendrem. I en definitiva, el substrat dels humans no és només aquesta ment fantàstica, sinó és sobretot una ment afectiva, és un cor afectiu. El que ens constitueix fonamentalment són els afectes. Ja ho veiem des de petits, la necessitat que tenim de protecció i d'estimació. Per tant, ser sensibles a la capacitat compassiva. Tot això ens porta a una ment integral, una ment que integra, no que separa, com us deia. Mireu, la part emocional jo l'he centrat en una única paraula, que és sí. Jo vaig néixer de cul, és veritat. Vaig néixer de cul i això està com un sino a la meva vida, he anat sempre de cul. I va arribar un dia en el que em vaig plantejar seriosament que què em passava a mi, que jo vivia la vida com si fos una prova contínua. No? I m'anava a dormir cada dia, i encara a vegades ho faig, allò que et poses al llit i fas uf, i és que sembla que hagis superat totes les proves del món, totes les proves possibles, i al final digues, bueno, prova superada, a veure demà què m'espera, no? Aleshores, entres en una dinàmica que sembla que tot sigui una lluita, una competitivitat, que sempre has d'estar demostrant les coses. I arriba un moment que dius, però escolta'm, vols dir que tu has decidit que autènticament vols estar en aquest món? Perquè si vas néixer de cul, potser és que no tenies masses ganes d'estar per aquest món, no? I això no ens ho plantegem mai. He decidit que jo vull viure plenament en aquest món. He decidit que jo vull estar aquí. He decidit que jo estic compromès amb la vida. He decidit que aquest tot és possible o és de debò. D'acord? Sentit? Aleshores veu un moment que sí. Veu un moment que, a través de coses que fem els psicòlegs i catarsis d'aquestes que a vegades ens trobem, doncs vaig sentir una explosió dintre del meu pit que efectivament un dia va esclatar i vaig fer un sí com una catedral. I és aquest sí de la vida, i és aquest sí que et compromet a viure i que et compromet a estar aquí plenament i a desenvolupar-te en el màxim de la teva capacitat, dels teus talents, dels teus dons, de la teva capacitat d'estimar, d'estar amb els altres i de crear. En definitiva, els dos grans mèrits, els dos grans eixos del ser humà, que són estimar i crear, unir i crear. Per això la gent
vol tenir fills, entre altres coses, no? Tot i que diuen que no fan la felicitat, però realment ens transcendeixen. Per tant, aquest sí és molt important. Jo us convido a que ja des d'avui, si no ho heu fet encara, que segur que molts ja ho heu fet, i segur que el públic d'aquí ho ha fet, però els que encara no ho hagin fet, de debò, feu aquest plantejament de dir, quan faré el meu sí? Quan diré prou de viure amb queixa? Prou de viure des del victimisme? Prou de viure com si tot això fos una prova contínua? No, vull viure, vull estar aquí, vull ser-hi plenament i vull dir sí, sí a la vida. Clar, tot això també s'ha de traduir en accions, si no, tots són mals discursos i, per tant, permeteu-me que quatre coses que jo tinc una mica com inspiració, no? Inspirant una mica l'acció. Per exemple, comenceu on sou. Comenceu on sou. Hi ha molta gent que diu, bueno, escolta, ara tinc molta feina, ja m'hi posaré. Tenim el mal costum de perllongar les coses, de deixar-les per demà. Ja les farem, bueno, sí, ja ho sé que ho haig de fer, ja ho sé que haig d'anar al metge, ja ho sé que hauria de fer-ho, ja ho sé, tot això, no m'ho diguis, ja ho sé. Però ara no puc. O molta gent diu, per exemple, és que ara no em sento preparat. Rieu perquè ja ho sabeu de què parlo, eh? Us sona això. Quan jo senti que estic a punt, llavors ho faré. Però si aquest moment a punt no arriba mai perquè estem distrets. I no podem estar distrets, hem d'estar desperts, desvetllats. Per tant, el primer de tot és comença ja, allà on siguis. El sí el podeu dir ara mateix. Enfoca't en el que vols i no en el que tens. Per tant, que el teu nivell de preocupació no es mengi el teu nivell i la teva zona d'influència i la teva zona d'atenció. Centrem-nos en allò que volem, no en allò que temem, perquè aleshores estem utilitzant la capacitat d'anticipar les coses només negativament. Això és el que fan els fòbics, això és el que fan les persones que pateixen ansietat, que anticipa només els desastres, els patidors, ja ho sabeu, el patidor, ai, aneu en compte, patir abans d'hora. Llavors, patir abans d'hora és estar ficat, enfocat absolutament només en aquest centre que és allò que tens i no allò que vols. Doncs no, centrem-nos en allò que volem i no perdem el temps, perquè no ens podem encantar. No confondre la part amb el tot. També a vegades, quan una cosa va malament, quan tenim un bon moment, ens pensem que això serà sempre així. Les crisis les hem superat totes. Sempre ens n'hem sortit d'una manera o d'una altra. I aquesta també la superarem i també ens en sortirem i també ens canviaran moltes coses. Per tant, ja no cal que confonguem que ara estem en aquest mal moment, que això durarà 100 anys, que aquí ja ens hi quedarem amb tot això. Encara que us sembli, no és així. No hem de confondre la part amb el tot. També una altra cosa important, evitar el victimisme, ja us he dit. Evitar també els contagis emocionals. Perquè ara vivim un moment de molt contagi, no? Si els discursos cada dia entre nosaltres són ai, has vist això, oita, tanquen les botigues, passa això. És a dir, esclar, un està tot el dia contaminat de notícies així i se'n va dormir espantat. Per tant, compte que hem d'evitar aquests contagis perquè no ens fan gens de bé. I evitar sobretot la indefensió. La indefensió presa és una cosa, una característica molt psicològica però molt important, que és la sensació de que faci el que faci no servirà de res. I no és veritat, perquè només amb el pensament ja estem afectant la realitat. Això la física quàntica ja ens ho demostra contínuament. Per tant, fins i tot amb allò que penso ja estic interferint amb les coses. Per tant, hi tenim molta, molta responsabilitat. Ordenar serenament, ordenar-nos primer nosaltres. No esperar que l'ordre ens el donguin de fora, no ha de venir cap salvador a dir-nos com hem de fer les coses. Ordenar-nos serenament entre nosaltres. Reinventar-se. Reinventar-se no vol dir ser un altre. Ara m'haig de convertir en un altre, ara haig de ser una altra persona. Ara... No, reinventar-se vol dir senzillament ser més jos. No ser només aquest jo que crec que sóc, que a més, ben mirat, també és una certa il·lusió. Aquest jo que sóc no és l'únic jo que puc ser. Puc ser altres jos. I reinventar-se vol dir, efectivament, això, ser altres jos, permetre'm l'oportunitat de ser altres jos. Viure despert, això ja us una mica és el que us estava dient. A veure, podem fer que les coses siguin possibles? Sí, sí volem. Per tant, hi ha d'haver, primer de tot, voluntat. I hi ha d'haver una altra cosa, perseverància. A mi no m'agrada tant posar la paraula esforç, que avui en dia es torna a reivindicar molt, però sí la paraula perseverància. I saber com fer-ho. No n'hi ha prou només en voler, sinó a vegades ens hem de deixar ajudar. Hem de buscar facilitadors, hem de buscar aquells que ens poden ajudar en el canvi, perquè sols a vegades no ens en sortim. I sobretot hem de trobar que les coses tinguin sentit. El vídeo aquell que heu vist al començament, ell al final de tot diu el que he entès de tot és que haig de ser un bon pare. I no és tant una qualitat d'obligació, sinó és una qualitat de sentit. Al final, les coses han de tenir un sentit.
i quan trobem sentit, efectivament, les coses canvien. Per tant, si volem, us ho dic sincerament, tot és possible. Moltes gràcies.